Pasqual Calbó i Calders, pintor menorquí nascut a Mo, és el principal representant de la pintura neoclàssica menorquina. S'especialitza en el retrat de la burguesia agrària i comercial a la ciutat de Mo. I un dels exemples d'aquests retrats són el matrimoni Llorenç i Eulàlia Poli. En Llorenç va ser un burguès enriquit i la seva dona va ser agent d'un corsari. El detall és que en Llorenç du el seu nom i la dona no. M'ho indica ja en el segle XVIII un cànon de l'estatut de l'home i la dona diferent, no? Una de les coses destacables d'aquest quadre d'indumentària podem veure a simple vista diferents coses, el rebosillo, que és la part que cobreix el cap, que en aquest cas en veiem de dos tipus, el de tela prima que hi ha davall, que podia ser perfectament una tela de cambrai, amb la seva randa, i el rebosillo de damunt, que podia ser perfectament un brocat, en el qual també podem veure la randa amb fils dorats i platejats que dona la volta a tot el rebosillo. Llavors, després també és destacable el gipó, que és de color negre, i a més, per la textura que es pot veure, sembla un vellut. L'altra peça més grossa és el faldó, que el més destacable del faldó són els plecs, la immensitat de plecs que donen volta a tota la cintura. Llavors, les sabates, que també són molt visibles i també és un signe de la seva posició. L'altra cosa també destacable són les joies, que en aquest cas el més representatiu dels quadres són els 30 botons que es poden veure, el xatelent, del qual penja un gran rellotge, el cordoncillo, i del qual també penja una gran creu, signe de poder d'aquesta època. El floc, que du davall barres, que si t'hi fixes bé té com a 4 voltes, que era un floc característic de les menorquines del segle XVIII.